hola, benvinguts un dia més al meu canal, La Mar de Llibres, un canal on parlo sobre literatura en català. Bé, en veritat estava preparant un TikTok, però he dit, ho faré en format YouTube perquè és molt més llarg i m'estic esplaiant moltíssim i us vinc a donar 5 consells per llegir més. Són 5 consells que em serveixen a mi perquè sóc una persona molt desorganitzada, molt caòtica i a mi els típics vídeos de reserva 20 minuts al dia per llegir, llegeix 4 pàgines abans d'anar a dormir o quan tinguis temps lliure no miris el mòbil sinó agafa un llibre. Són consells que a mi personalment no em serveixen perquè m'agrada estar amb el mòbil quan no tinc res a fer i desconnectar, perquè no li dedicaré 20 minuts al dia com de forma específica de dir vaig a llegir ara que em tinc 20 minuts per llegir. I doncs són consells que jo mai m'he sentit identificada amb ells, però per una altra banda alguns sí que m'heu preguntat, i quan dic alguns no m'ho invento, de veritat que m'heu preguntat, que us doni consells per llegir més. Aleshores us diré quines coses m'han funcionat a mi, perquè sí que és cert que tota la vida he sigut una gran lectora, però des que vaig obrir-me aquest canal ara farà 4 anys, quan vaig començar la carrera, que ara l'acabo fortíssim, llegia molt menys del que llegia ara. Jo he tingut èpoques que he llegit molt més i he tingut èpoques que he llegit molt menys, però sí que és cert que des que tinc el canal també llegeixo molt més. I llavors, el primer tip o el primer consell, que tinc les ungles fatal pintades, però bueno, és que tingueu en compte que la lectura no només és un acte individual, per tant us convido a seguir a booktubers, a booktokers, a bookstagramers, hi ha una comunitat immensa a Instagram, sobretot si seguiu per exemple el Reducte Català i us enterareu de moltíssimes coses. I per què dic que això és important? Perquè jo per exemple, al ser una persona que estic constantment amb el mòbil i m'agrada anar mirant les xarxes socials, les meves xarxes socials estan plenes de llibres, llavors això em fa venir ganes de llegir més, de dir, ostres, tothom està parlant d'aquest llibre, ostres, tal persona que m'agrada molt les seves recomanacions ha recomanat aquest llibre, i el fet de barrejar com aquest oci de miro què està fent la influencer de torn o els meus amics que estan de barbacoa, doncs entre allà al mig també em surten coses de llibres. Jo crec que és una alternativa a aquest no miris les xarxes socials, perquè realment és una cosa que, no sé, ara mateix no és un objectiu de la meva vida deixar mirar xarxes socials, però sí que integrar els llibres a les xarxes socials i llegir a gent que parli de llibres i recomani llibres. Jo crec que això és vital, és un pas molt molt important, perquè si no tens a ningú del teu ambient que llegeixi, serà molt difícil que tu puguis llegir de forma constant, perquè sí que és cert que tu llegeixes tu sol, però hi ha una part de la lectura que també és molt social i molt recíproca. En aquest sentit, el segon consell és que us apunteu a un club de lectura. Jo fa un any més o menys que vaig a un, no hi puc anar sempre, però crec que és una molt bona oportunitat per llegir, per exemple, com a mínim un llibre al mes. El meu club de lectura és un club de lectura de joves per a menors de 35 anys o 40, i més o menys tots tenim la mateixa edat, bueno, entre 25 i 35, però i això està molt guai perquè comparteixes el teu interès per la lectura amb gent de la teva edat similar, o fins i tot de gustos, perquè hi ha clubs de lectures a les biblioteques de Barcelona o en algunes llibreries, parlo de Barcelona que és el que conec, que ofereixen clubs de lectura temàtics, per exemple, club de lectura japonesa, club de lectura de ciència-ficció. De fet, jo anava a fer un vídeo sobre clubs de lectura i llavors vaig veure que la Mercè Pérez, l'editora de Sembra Llibres, va fer un fil com també ajuntant-los tots, i us enllaçaré el fil. I jo també això trobo que és super important, perquè a vegades no tens els amics o l'entorn social que sigui molt lector, no? A mi em passava una miqueta això, ara sí que conec més gent del mundillo del llibre, però abans de començar la carrera, que n'havia fet una altra, i com els meus amics llegeixen sí, però com no tan intensament potser com jo, sí que em faltava aquesta part de comunitat, de compartir-ho, d'opinar, i això és molt guai. El tercer punt és una merda, però l'he de dir perquè és cert, i és que porteu sempre un llibre a sobre i tingueu un llibre a tot arreu. Aquesta recomanació també l'he vista molt quan la gent parla de com fer que els teus fills llegeixin, i és que tinguis llibres per tot arreu, a la guantera del cotxe, al bany, a la cuina, a la tauleta de nit, i llavors això ho transposaria a dir, sí, sempre porta un llibre a sobre, encara que pesi molt, encara que sigui molt pesat, agafa't un e-book si cal, però tenir un llibre a sobre o tenir diversos llibres a sobre. Vull dir, jo sóc una lectora que llegeixo diversos llibres a la vegada, per tant, m'agrada tenir llibres por ahí, i el fet de que el llibre com a objecte sigui una cosa visualment visible, mare meva, ajuda moltíssim també a dir-nos, vale, vaig a llegir una estona, perquè si tens com només un llibre i no tens com llibreria a casa o el que sigui, no sé, us recomanaria potser agafar 3 llibres a la biblioteca en comptes d'un, i que un sigui més lleuger, l'altre que sigui com un que t'interessi més, no? Però que tu visualment tinguis com diversos estímuls, ni que sigui visual, que et recordin que tens allà un llibre per llegir. La quarta és llegeix un llibre perquè a tu t'agrada aquest llibre i no perquè creguis que l'hagis de llegir. Molts cops la gent diu, mira, ara vaig a llegir clàssic. A veure, a mi m'encanta llegir clàssics, jo també m'he ficat com a objectiu, vaig a llegir-me aquests clàssics, que un dia ja debatrem sobre què vol dir clàssic i tot el debat que hi ha al voltant del que serien els clàssics, però molts
cops ens passa això, que persones que potser no llegeixen tant i es volen aproximar a la lectura pensen, vale, pues com a tota la gent de tota la vida li ha agradat, pues els clàssics has de llegir els clàssics. Això és una miqueta fals perquè realment els clàssics no són els llibres que més els han agradat a la gent al llarg de tota la història, sinó com té uns processos de canonització que són diferents i no sempre tenen per què anar amb els llibres que a la gent i a la cultura popular els ha agradat més, sinó potser pues, a homes, senyors blancs universitaris, i que amb això no estic dient que aquests llibres no siguin bons, però que potser no és el teu estil i no et forcis, no? Que molts cops ens forcem a dir, vale, pues vaig a llegir aquests clàssics aquest estiu o vaig a llegir aquests llibres que tothom m'ha recomanat, perquè potser a vegades pues, el teu és una altra cosa. Per exemple, si a tu t'agrada veure pues, sèries policíaques, jo sempre dic, pues, està un llibre de novel·la negra, no et posis a llegir ara Moby Dick, no? Que una mica s'ajusti també als teus gustos i la teva manera de consumir oci, perquè llegir és un oci. O sigui, després estem els que estudiem literatura per una altra banda, que aquests estem fatal i que jo crec que per mi llegir ja no és un plaer i s'ha tornat en una agonia, però llegir ho fas per oci, ho fas per passar-t'ho bé, no ho fas per culturitzar-te, per ser més intel·ligent o per saber més coses per dir en una sola taula o guanyar el trivia. Això és mentida, tu llegeixes per disfrutar. De fet, ara he llegit un llibre superpoc acadèmic o superpoc intel·lectual que l'he disfrutat moltíssim i és un llibre com així, com no sé jo que digués que és un gran llibre, però joder, m'he passat superbé llegint-ho perquè venia doncs d'un any ja fent lectures superintenses de la uni i del club de lectura on estava i necessitava una mica pues, un llibre com més així, més distès. I llavors per això trobo que és superimportant llegir els llibres que a tu t'agraden o que et vinguin de gust i no els llibres que espera que has de llegir. I l'última, que molta gent estarà en compte d'aquesta, però jo la defensaré, és si no t'agrada un llibre, deixa'l. Jo sé que hi ha gent, crec que era el Sergi, els Book Hunters, no n'estic segura, que se'ls ha d'acabar tot per valorar-lo. I s'ha d'acabar el llibre, s'ha d'acabar el llibre, s'ha d'acabar el llibre. Jo he tingut èpoques on sí que he decidit acabar el llibre, sigui perquè me l'havia enviat a alguna editorial o perquè me l'havien deixat perquè donés la meva opinió o el que sigui. Jo sí que he tingut èpoques que per A o per B pues, sí que em veia com més obligada a acabar llibres i realment és una merda quan no t'agrada un llibre i te l'has d'acabar perquè a mi això em condiciona totes les meves altres lectures i no llegeixo absolutament res més i no tinc ganes de llegir, em desvio i és com, un llibre no m'agrada, el deixo i no tinc cap tipus de remordiment en aquest sentit. I és que la vida és molt curta per llegir llibres dolents o llibres que no ens agraden. I no sé, jo crec que aquests serien com els meus 5 consellets més importants per llegir més, per introduir la lectura, ara que és estiu, pues, no sé, és molt idíl·lic llegir a la platja, però a la platja fa molta calor. Vale, porto un llibre a sobre perquè està bé que porto un llibre a sobre, però no diguis, aniré a la platja i llegiré, perquè jo, per exemple, quan vaig a la platja, sí que m'agrada llegir, no us ho enganyaré, però quan tinc una ombreta... Bueno, quan vaig a la platja no sé si m'agrada llegir. Potser més m'agrada quan vaig a la piscina, quan vaig a una cala... Però bueno, és important portar un llibre a sobre i no intentar dir, vale, pues ara pues estic en aquest lloc idíl·lic i vaig a llegir perquè fa molta calor a l'estiu i a vegades pues, s'està millor al sofà amb el ventilador que pues, a la platja a 57 graus. I no sé, espero que us hagi agradat. Si us ha agradat, li podeu donar like, un comentari i totes aquestes coses que em fan molta il·lusió en veure el vostre feedback i ens veiem aviat. Adeu!